La Càtedra d'Economia Social del Tecnocampus el que ha volgut és contribuir des de l'àmbit acadèmic a organitzar taules de debat, taules rodones, en el que puguem elevar el debat científic a l'economia social i contribuir d'aquesta manera a la setmana que està portant a terme a la ciutat de Mataró. La valoració que fem des de la Fundació Unió de Cooperadors d'aquesta setmana de l'economia social i solidària a Mataró és molt positiva, molt positiva. Hem arribat a molta gent, ha participat moltíssimes persones al llarg de tota la setmana, gent de tots els públics, gent involucrada amb el món cooperatiu, amb el món de l'economia social, però també gent que necessàriament no ho ha d'estar, infants, joves, estudiants. Per a nosaltres ha estat especialment rellevant que se celebrés la Setmana de l'Economia Solidària perquè ha permès visibilitzar la presentació i la posada en públic o en coneixement de la resta de la ciutat de la xarxa de l'Economia Solidària, que és un projecte que fa uns mesos que s'està treballant. És un projecte que articula els diferents espais de l'economia solidària, no només cooperatives de treball associat, que seria com el model més clàssic, sinó també altres espais informals o relacionats amb el consum o d'altres formes d'entendre les relacions econòmiques i socials entre les persones, i hem pogut demostrar que no només és una aposta política o ideològica la que fem, sinó que hi ha experiències reals que s'estan portant a terme, i això, per exemple, ha estat possible, entre altres coses, el fet que dins de la setmana es programés la fira.